Josep Grau, el propietari del bar La Plaça de la Garriga, ha mort aquest dissabte en un accident de trànsit a Barcelona. Grau, de 59 anys, ha mort quan un cotxe li ha donat un cop mentre ell estava aturat amb la seva moto en un semàfor. L'accident ha tingut lloc a primera hora de la tarda a prop del pont de Sarajevo, a l'Avinguda Meridiana. La Guàrdia Urbana de Barcelona investiga el cas. Grau era molt conegut a la Garriga i la seva mort ha generat multitud de comentaris i mostres de suport a les xarxes socials.